Per nosaltres, la idea d'haver de fer una comèdia amb tocs de terror era algo absolutament nou, però pensant-hi vam arribar com a una idea de basar tota la història en aquests moments just abans de la mort d'algú o just després de la mort d'algú, que són uns moments amb un clima especial, no? Que creiem que es presta tant per allò sobrenatural, per al terror, i també es presta a l'humor, ja que aquesta tensió que acumulem, no, en moments així, doncs a vegades troba sortida doncs, de manera còmica. Ens interessava molt la cosa aquesta ambiental, de crear una tensió tant en l'escenari com en el públic que et pugui portar a passar por en algun moment. Però això al final no deixen de ser els codis en els que ens movem, no? Al final estem explicant una història on hi ha una família, on hi ha uns personatges sòlids que tenen una evolució al llarg de l'obra i que es toquen molts temes, no? Des de la fe, des de la relació que tenim amb els nostres germans, amb els nostres pares, amb la mort.